Els jugadors del Lleida Esportiu van acabar decebuts aquest diumenge, tot i arrencar un punt en la seva visita al camp del Reus. Els d'Emili Vicente, que van desaprofitar un penal a les acaballes del maig, lamenten l'ocasió perduda per haver sumat una nova victòria a domicili. Fredament i tenint en compte l'entitat del rival, l'empat no es pot considerar com un mal resultat, però el guió del partit hauria pogut tenir un desenllaç més feliç pels interessos dels lleidatans. Decepció unànime al vestidor del Lleida Esportiu pel resultat aconseguit ahir al camp del Reus. Puntuar a domicili, i més si ho fas al feu d'un dels equips de la zona alta, sempre té una valoració positiva, però quan s'està tan a prop d'aconseguir la victòria com li va passar ahir al Lleida, les percepcions són totalment diferents. Ara bé, més enllà de l'empat final, els blaus marxaven de Reus conscients que el futur més immediat es presenta força esperançador i que aviat tindran la recompensa al seu treball. Puntuar en camps difícils sempre és positiu, però sí, marxes una mica amb el sabor agredolç de dir, hosti, que tens ocasions, vam fallar el penal, però bé, ja et dic que hem de seguir amb aquesta línia de treball i mirar endavant, que segur que si seguim així doncs guanyarem molts partits. Le superamos en casi todas las facetas del juego y nos faltó definir en alguna que tuvimos, ¿no? Y no pudo ser, pero bueno, el equipo hizo un buen partido y con esa sensación, pues eso, de haber sumado solo un punto cuando creo que pudimos sumar los 3. L'empat servia per encadenar la sisena jornada sense conèixer la derrota, però durant aquest període els blaus només han aconseguit una victòria, una imbatibilitat que no permet als d'Emili Vicente avançar la classificació, al contrari, i és que l'equip baixa un lloc a la taula. Quan no es pot guanyar, doncs sempre és important no perdre i esperem fer aconseguir els 3 punts a casa la setmana que ve per fer bo aquest empat. El migcampista lleidatà, que va veure la 5a cartolina groga a Reus, es perdrà el pròxim partit contra el València Mestalla per sanció. En canvi, Verdú, Casquero i Jesús Imaz tornaran a estar disponibles. L'equip tornava aquest dilluns a la feina amb una sessió de recuperació i demà tindran descans. Javi Ballesteros, tot i tenir la baixa federativa, continua treballant com un mes de la plantilla a l'espera que es solucioni la seva situació. El Lleida va sumar un punt ahir en la seva visita al camp del Reus, tot i que va tenir a les seves mans la possibilitat d'endur-se els 3, cosa que amb tota probabilitat hauria passat si David Jiménez hagués estat encertat a l'hora de llençar un penal a 8 minuts pel final. No hi va haver sort i el porter del Reus va endevinar la trajectòria del llançament per refusar la pilota. La segona rematada de Pau Bosch també va ser aturada pel porter, que es va convertir en l'heroi del Reus. Va ser la millor, però no l'única ocasió d'un Lleida que va mereixer millor resultat i que ara se situa 13è amb 26 punts. La setmana vinent rebrà a casa el València B.